L'economia circular no és només el reciclatge, tot i que el que ara votarem bàsicament és gestió de residus, però l'economia circular també té a veure i té molt a veure amb recerca, amb innovació, amb ecodisseny. Això de l'economia circular vinculada als residus té un límit, perquè de fet l'objectiu ha de ser anar cap al no residu. L'objectiu ha de ser dissenyar les coses d'una manera que el residu ja no sigui un residu com a tal, sinó que un cop un producte ha estat utilitzat ja, diguem-ne, transiti cap a ser recurs o pel mateix producte o pel mateix sector o per un sector paral·lel o en tot cas complementari. Passem de parlar-li a la indústria de la gestió dels seus residus, que sempre és un passiu i sempre és un cost, a parlar-li que aquests residus es poden convertir en recursos i que per tant aquests passius es poden convertir en actius i comencem a veure en les nostres visites pel territori empreses que fins i tot no els hi ha calgut ajut extern i no els hi ha calgut subvenció externa per començar el camí de transició circular, perquè han vist que precisament tenien uns recursos que per ells eren un cost i podien passar a ser un ingrés.